Fa vora 2 anys s'aprovà en aquesta plenària adherir-se als principis de bon govern de la Federació Estatal de Municipis i Províncies, que parlava d'independència, d'imparcialitat de les institucions, de que no s'immiscuisquen interessos particulars en la presa de decisions. Malauradament, hem vist com s'ha fet ús de diners públics per a donar informació inexacta i sesgada a la ciutadania. Agraïm a l'equip de govern que hagi retirat els fullets propagandístics, però considerem que aquests fullets no haurien haver-se confeccionat mai. Entenem que retirar-los és acceptar que el seu contingut no era adequat i és per això també que no entenem alguns atacs contra Compromís arran de la denúncia. Quan nosaltres el que hem fet és defensar les institucions i la democràcia mateixa. Avui, precisament, presentem mocions també reprovant dirigents del Partit Popular per haver fet ús del poder de les institucions per aprofitar-se personalment i beneficiar el seu partit. Amb aquesta proposta pretenem que això no torni a passar i esperem que l'equip de govern local no torni a usar diners públics per a fer-se autobombo, atacar altres forces o apropiar-se de les institucions. És per això que proposem que es signe el Codi de Bon Govern de la Conselleria de Transparència i que es voti a favor dels següents acords. L'Ajuntament de Sant Joan s'abstindrà d'utilitzar la comunicació publicitària institucional per a finalitats partidistes o com a element de propaganda personal. La publicitat institucional que realitzen les organitzacions i institucions públiques s'ajustarà sempre als principis d'interès ciutadà, veracitat i lleialtat institucional. L'Ajuntament de Sant Joan procurarà que la publicitat institucional en l'àmbit de la institució o entitat a la qual pertanyen estiga lliure de qualsevol identificació partidista o de qualsevol similitud amb la publicitat que duu a terme qualsevol partit polític per a la mateixa imatge o captació d'afiliació. L'Ajuntament de Sant Joan rectificarà i retirarà tota la informació que continga qualsevol identificació partidista en qualsevol plataforma de comunicació que ofereix la institució. En aquest sentit, recordem a l'equip de govern que a la web municipal, a la web de l'Ajuntament, hi ha referències en les notícies a la identificació partidista de cada regidor en algunes de les publicacions. Ho vaig veure fa un dia o dos i continua estant. Per tant, simplement ho recorde per a... No, de tots no. Jo ho recorde per a que se revise, simplement. L'Ajuntament de Sant Joan evitarà l'abús del càrrec per a obtindre cap benefici, en especial els privilegis informatius, reguladors i qualsevol que puguen generar-se com a conseqüència de l'exercici del mandat o que estiguen associats a este. S'atendrà a l'interès general amb l'objectivitat cap a les persones, imparcialitat i neutralitat respecte als interessos privats. Els i les membres de la corporació local s'adheriran al Codi de Bon Govern de la Generalitat, basat en els principis d'actuació que han de regir la tasca de les persones que ocupen un càrrec públic en la Comunitat Valenciana. L'Ajuntament de Sant Joan publicarà la informació relativa a totes les campanyes i accions de publicitat i de promoció institucional que es realitzen, especificant l'òrgan promotor, el seu cost i el desglossament dels mitjans de comunicació concrets empleats, l'import destinat a cada mitjà, els criteris utilitzats per realitzar la seva distribució, el cost dels diferents conceptes i la modalitat i el període d'execució a través del centre directiu competent en matèria de promoció institucional. Tal com indica l'article 19 del decret 105/2017 del 28 de juliol del Consell de la Llei 2/2015 de 2 d'abril de la Generalitat en matèria de transparència i regulació del Consell de Transparència, accés a la informació pública y un gobierno. Tan de acuerdo estamos que desde Contratación de Alcaldía, desde hace 2 meses, estamos tratando de elaborar y confeccionar un pliego que dé debida salida a las necesidades de publicidad y comunicación institucional de este ayuntamiento. Recordar al equipo de gobierno que está tan de acuerdo en la propuesta de Ciudadanos de 2015 que, de fet, la Federació Espanyola de Municipis i Províncies no considera que Sant Joan estigui adherit al manifest. De fet, per què? Perquè s'exigeixen una sèrie de criteris i de requisits que ha d'impulsar l'Ajuntament per a poder adherir-se i l'Ajuntament encara no ho ha fet. Per això, recordar, és la primera. Segona, jo entenc que els socis de govern han de justificar d'alguna manera la seva continuïtat en aquest govern i, per tant, han de fer el que siga possible per a justificar la seva continuïtat.
I després, molt clar, nosaltres entenem precisament que la política i la política, per a que siga millor política, ha d'acabar en la mentida i la manipulació, i vostès el que han fet avui, ara mateix, és mentir i manipular. Nosaltres mai hem fet l'ús de recursos públics per a res d'aquestes qüestions. De fet, la companyera Clara Rodríguez ha fet menció d'unes targetes que vam pagar nosaltres en els nostres diners i que eren del grup municipal de Compromís. No, lo mismo no da. La web de la Junta... Yo creo que el debate no es quién lo paga, sino... No, el debate El debate es quién paga entre altres moltes coses, home. El debat, evidentment, és qui ho paga, perquè qui ho paguen els ciutadans per a que vostès puguen fer-se l'autobombo. Jo no crec que siga la qüestió. És que no és així. Bueno, jo simplement com una imatge, diu més que 1000 paraules, no? Estos son els fulletins del PSOE que va repartir fa 6 mesos i esto es lo que se estaba repartint fa un mes o fa unes setmanes. Que jutgen els mateixos, els ciutadans mateixos, i diguen si això no és una identificació partidista clara. La mateixa tipografia, els mateixos colors. Per tant, agraïm a... Bueno, rojo, claro, qué casualidad. Bueno, no, anem a veure. O sigui, és que... Ja està, una imatge que m'hi paraules. Agraïm que se retire, però al mateix temps que se retira, nosaltres ens agradaria un poquet d'humilitat i simplement que no s'ataque precisament quan s'està defensant que els recursos públics se dediquen a coses que interessen a la gent i no coses que li interessen a vostès.